Pensé, això està fet. Una vesprada me vaig fer l'ànim i em presenté en junta, preguntant seguidament pel secretari. Qui li di, qui li busca? Me digué un xic molt simpàtic. Jo li vaig dir, Emili Travesti, de torna-li la trompa al xic. No més tardà 45 minuts en atendre'm. Crec que primerament va parlar en el meu president per telèfon. Se sentien moltes rialles en el seu despatx. Com és tan xistós el meu president, res m'estranya. De sobte, aguaitar el cap per la porta i em digué, eres Emili? Sí. Per a vostè, E.T. Ell me digué, pues estàs en ta casa, passa, passa. No se'n recordava de mi. Té tantes coses en el cap i em pregunta, què te du per així? Jo li vaig contar allò que tant de goig em feia. Ell es tapava la cara compensant, però menejant compulsivament els muscles. De quant en quant ell em mirava i en la cara tota roja em deia, seguix, seguix. Crec que darrere de la porta s'acolpaven altres funcionaris de junta, però no s'atrevien a destorbar per no trencar la meua il·lusió. Després de contar-li tot allò al meu amic, el secretari em digué, crec que embargat per l'emoció, pues tenia els ulls humits per les llàgrimes. Clar, voldrà ser també de la cort, no? Es va sentir com un crit en el corredor. Jo plorava com una malaena. Si això poguera ser, només em faltaria que morir enmig de l'ofrena, li vas dir. Ell em contestà, este assunt tenen que tractar-lo en incidències. I allí, a bon segur, et donaran la solució. Una volta fora del despatx, les 8 persones que estaven allí esperant entraren a trompicons. Se sentien carcallades dins del despatx a saber el que li estarien demanant al pobre secretari. Perdó, un segon. Dit i fet, en incidències que em presentí. Jo haguera jurat que estaven esperant-me. Corren les notícies per junta com un reguer de pólvora. Fon entrar i ja sabien que en dien Emili. Un home major, però molt correcte i atent, em va atendre. Jo li vaig contar el meu cas i mirant-me seriosament me digué, te tindràs que operar, xiquet. Un home que estava allí ordenant tus papers s'amagà proferint xemecs. La gent està molt estressada en junta. Operar, he sentit bé? L'home, en un somriure paternal, tornar a confirmar. És precís. Per a ser fallera major, cal estar operada. O millor dit, capat. Són les normes del reglament faller. Si no, es tindria que proposar en una junta de presidents i això s'escamparia.
Jo vaig quedar aturdit ante tal proposició, però eren tantes les ganes que jo tenia. Farà falta un justificant del metge? Li vaig dir. L'home, molt pacient ell, s'aixocà i entregué una caixeta de cartó. Tin, quan estiga feta l'operació, la dus ací. Nosaltres te la cunyarem i ja podràs fer tots els tràmits pertinents. Quines persones més amables que n'hi han en Junta. Indudablement, lo millor de cada falla. No tardí en demanar hora en el metge. Havia fet comptes. I si deixava de pagar el berenar del dia 18 i el regal del president, m'arribaria per a l'amputació. Tot anà molt ràpid i en pocs dies plení la caixeta d'incidències. Abans de tornar a la central, vaig guardar a la nevera la caixeta fins que passara l'elecció de la fallera major per a l'any que ve en la meua falla. Tot estava al meu favor. Inclús els obstacles físics, nyas, solventats. 3 se presentaren en aquella ocasió. Ni crisis ni hòsties. 3. Les votacions estigueren molt renyides. Entragueren 37 vots la que menys. Quin descens de popularitat. Creus que tens amics en la falla i al remat voten lo clàssic. Immobilistes! I jo ara estic composada i en la caixeta. Busque a d'algú que em puga fer un ampeltet. La tinc així, fresca, amb bosses de gel. M'han dit que això és un congrés de medicina, no? I he pensat que algú de vostès em podia ajudar. No n'hi haurà algun voluntari que em puga tirar una maneta? No? De totes formes, moltes gràcies per escoltar-me i bona nit.